Ja fa 85 anys que podem escoltar aquest crit. Són jugadors del Barcelona Universitari Club, més conegut com a BUC, i formen part d'un dels clubs de rugbi amb més història de la ciutat. Aquests, però, són jugadors del Sènior C, un equip que no té ni un any de vida. Lo que tiene bueno de este deporte es que una persona como yo, que ya acaba de llegar a esta ciudad, enseguida se encuentra una familia, un núcleo, ¿sabes?, que le integra y aquí, pues eso, perfectamente. Es difícil de explicar, a menos que estés dentro, que el cómo puede ser tú que lo des todo por el equipo, porque sabes que tienes un equipo detrás para responder ante lo que pase. Fa 4 anys el BUC va patir una gran reestructuració i va tornar a començar de zero. Les ganes i l'empenta dels responsables i la gent del club ha fet possible que en aquest petit període de temps el club hagi crescut fins a tenir 3 equips sèniors masculins, un femení i rugbi de base. El rugbi en sí es una filosofía muy diferente a otros deportes, pero en el BUC vamos un pasito más allí, ¿no? Digo, hay una piña muy grande de buen respeto, de compañerismo, estamos ayudándonos unos a otros, somos una familia y no es una palabra, es un concepto. Amb la il·lusió de pertànyer en aquesta gran família, els joves jugadors del Sènior C han aconseguit aquest cap de setmana la seva primera victòria després de 5 partits.